i enguany, avenament, la 17a Volta Comarcal de Sardanes del Segrià, Sardanes a la Fresca, organitzat per l'Àrea de Cultura del Consell Comarcal del Segrià. Volia donar la benvinguda als sardanistes dels pobles que ens acompanyen avui. Els sardanistes d'Alguaire, Almacelles, Artesa de Lleida, Torreferrera, Puigverd de Lleida, Alcarràs, Torres de Segre, Alpicat i els grups sardanistes 27 d'Abril, Xmucaner i Balàfia de Lleida. A tots, benvinguts a Madrid. Bé, i per aquesta ballada sigui possible, també és un plaer comptar amb la Cobla Bellpuig, que segur que ens oferirà un bon repertori de cançons i sardanes. Molt bé, doncs la sardana representa el cor i el caràcter dels catalans, orgullosos, apassionats, solidaris i amb el cap ben alt i les mans al cel. També expressa unitat i el seu art de viure i orgulls de ser catalans. La sardana, el Ball Nacional de Catalunya i, com deia Joan Maragall, és la dansa més vella de les danses que es fan i es fan. Així doncs, feta la benvinguda, deixem-nos de discursos i comencem amb la ballada d'avui. Que vagi tot molt bé. Fins ara.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Moltes gràcies i fins la propera. Que vagi molt bé.